Així doncs, qui creuen que guanyarà els tertulians? A favor de qui esteu? Qui ens guanyarà? O la Heather, l'Alejandro, o potser en Cody? I la Heather és la reina i bé que s'hi ha esforçat. Molt bé, però tothom l'odia. I Li, caldrà seguretat. A favor de qui esteu? Qui ens guanyarà? O la Heather, l'Alejandro, o potser en Cody? Triqui-tiqui-ti, us ho diré jo ben clar. En Cody és únic, segur que guanyarà. Vivint com un rei, bevent un suquet ben fresquet. Relaxant-se estil hawaià. S'endurà el botí a casa i ell sempre somriurà. Adéu! Ei, per què pot cantar ell? No pot. Harold! Triqui-tiqui-tiqui-todi, rendius al meu amic Cody, mentre jo escopi aquesta rima sense odi, sense odi. Huel la roba, nòvio. Triqui-tic, oh! D'en que n'estàs Triqui-tic, mort. oh no! Talleu! Pareu la música!